Emergències 112 a Catalunya. Té vostè alguna emergència, bombers, serveis sanitaris o policia? El 112. Aquest és el número a què cal trucar si tenim una emergència de qualsevol tipus. Per regular aquest servei, el Parlament va aprovar el 18 de juliol la llei del Centre d'Atenció i Gestió de Trucades d'Urgència 112 a Catalunya. La nova llei pretén que els serveis d'emergència donin una resposta ràpida, eficaç i coordinada davant d'una urgència. Actualment, les trucades al 112 reben en aquesta sala ubicada a Bellaterra i des d'aquí es deriven els Mossos d'Esquadra, serveis mèdics o bombers. Ara te la transfereixo, crida molt i és avariança amb el noi, també. Abans del 2010, però, es crearà un nou centre d'atenció i gestió de les trucades per a tot Catalunya, on també hi haurà els comandaments dels diferents cossos policials, sanitaris o d'extinció d'incendis. La diferència és que, així com fins ara aquí, com es pot veure, el que és un centre d'atenció i cada cos operatiu té el centre de comandament en el seu lloc, amb la nova llei el que impulsa és la creació d'un centre integrat, únic, en el que hi hagi un espai comú, en el que hi hagi tots els centres operatius, els centres de comandament dels cossos operatius, i per tant sigui molt més fàcil la coordinació, la relació, inclús des del punt de vista de la presència física, no? La llei parteix d'unes directives comunitàries que converteixen el 112 en el telèfon d'emergències a qualsevol país de la Unió Europea. El servei és universal, gratuït i permanent, i l'atenció a Catalunya es fa en català, castellà, anglès, francès i alemany. La llei inclou un capítol de sancions per evitar l'ús indegut del servei, com falses alarmes o bromes. El 112 permet la identificació del número que truca i també la seva localització física. En aquest moment això ja és una cosa que es fa habitualment. Doncs la idea és que per evitar que aquest tipus de trucades creïn distorsions en el funcionament del servei, la llei ha previst aquest tipus de sancions que fins ara no està previstes en la llei, tampoc eren tan fàcils de realitzar. Digui'm, sisplau, aquest camió sap si transporta matèries perilloses? El principal motiu de les trucades efectuades el 2006 van ser les emergències mèdiques, seguides de prop per incidents relacionats amb la circulació. En tercer lloc se situen els conflictes personals i, a continuació, amb la mateixa proporció de trucades, les accions il·legals i els incidents personals. Tanquen la llista les denúncies d'incendis i els accidents tècnics. El 112 substituirà progressivament els altres telèfons d'urgències com el 061 o el 088. Amb aquesta nova llei i amb aquesta nova incorporació de tots aquests números dintre del que és el 112, el que farem d'alguna manera serà el que nosaltres en diem enrutar aquests números de telèfon al centre 112, i això què voldrà dir? Voldrà dir que truquis el número que truquis, el que despenjarà serà el 112, que com deia al principi, no, d'alguna manera seran on farem el primer front, no, d'aquesta trucada, i on tindrem els professionals per agafar només la informació d'aquesta trucada per poder després derivar-la a un cos operatiu. La llei del 112 es va aprovar amb els vots a favor de tots els grups de la cambra. S'avançarà cap a el que nosaltres volíem que fos ja, que és un centre director únic, o sigui, que no només rebés les trucades, sinó que tingués la capacitat resolutiva respecte de tots els departaments de la Generalitat d'enviar els mitjans i la resposta a les emergències. Estem satisfets de que s'hagi aprovat, s'aprovi aquesta llei, i que ha de contribuir, doncs, a atendre, doncs, d'una manera ràpida, amb una resposta ràpida, eficaç i senzilla, doncs, les emergències, les trucades d'emergència que facin els ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Aquest centre que hem creat a través d'aquesta llei el que farà és gestionar aquest servei d'atenció de trucades d'urgència de tots els àmbits, tant sanitàries com de seguretat, com d'incendis, i el que farà, doncs, és donar una resposta ràpida, coordinada, senzilla i eficaç en tots els àmbits on calgui una assistència per una situació d'urgència. El que hem fet avui també és donar-li rang de llei i crear un servei que de fet ja existeix, i per tant per donar-li un contingut jurídic a un servei que ha de funcionar en benefici de tots els ciutadans de Catalunya. Garantir que és un telèfon gratuït, universal, a tot el territori, que no necessita prefixa, que és per tota Europa, i que a més la base que garanteix és que unifica molts serveis, es permetrà que la resposta sigui més adient davant d'un cas d'emergència que, sens dubte, el que pretén és salvar vides. Hemos dado apoyo a una ley que sin duda mejorará la seguridad de muchos, no solamente ciudadanos catalanes, sino de todos aquellos que nos visitan y que tienen un número de referencia para cuando les pasa algo. L'any passat el telèfon 112 va atendre més de 5 milions de trucades.